El Martirenc avançava en el marcador a l'eliminatòria per ascendir a la Lliga Elite. Gol de xilena d'Osorio Barroso. Golaç. A partir d'aquí, el Sant Joan Atlético Moncada començava a deixar pràcticament sentenciada l'eliminatòria. Gran centre des de la dreta i impecable rebat de cap d'Òscar Muñoz. El segon arriba des de l'esquerra amb una errada defensiva que aprofita Marc Montejo per fer el 2-1. Pilota mal refusada que acaba a les botes de Mustafà, que d'un fort llançament fa el 3-1. I per arrodonir el partit i potser l'eliminatòria, gran contraatac passada en diagonal a Marc Montejo, que fa el 4-1 definitiu. A Sant Just es disputava altra eliminatòria entre l'Atlètic Sant Just contra l'Argentona. El partit d'anada va finalitzar empat a 0. A la primera part destacà el xut de Nacho Palacio, que s'estavella al pal, i a la segona part, ocasions pel Sant Just, que es topa amb Pol Rabassa, el porter de l'Argentona, que ahir, podem dir, va tenir la tarda.